tarda. Estem molt contents d'haver estat convidats a fer el pregó d'aquest any de la Festa Major de Mirasol. Aquest any que justament celebrem el nostre 25è aniversari, com ha dit aquí el nostre company. Així és que molt agraït. Com si això no fos, no sé, alguna institució. És un pregó, és un pregó. No, deixa't de formalitat. Qui som? Els personatges! Podem ser representats tots. Representats i representats de tenim els nostres drets. Vam començar a prendre vida l'any 1989 i no hem parat de ser representants i creats fins avui. Sisplau, a finals de novembre tindreu la vostra activitat. Alguns ho recordarem i altres els farem néixer de nou en nou. Així que aprofitem per convidar-vos a tots a l'acte central de la celebració d'aquest 25 aniversari amb l'espectacle Fet i per fer, els dies 28 i 29 de novembre. Ja ho sabeu, reserveu-ho, Que els actors estem darrere dels personatges. Nosaltres hem fet les vols, que ells no pot res. I de l'Ajuntament, què m'aneu de dir? I els veïns del barri. I tots els nostres amics que sempre han sigut fidels i ens hem vingut a veure. Sí, aquests són els més soferts. Els incondicionals? Què és això? Som l'afició, el veritable motor de Mirasol Teatre. La il·lusió. I salveu les dificultats del dia a dia i ha fet que mantingueu les activitats del grup. La perseverança. En els pitjors moments, qui us dona la serenor i l'harmonia necessària? L'amistat. Està clar que aquests 25 anys han estat un conjunt de valors. I avui
És dia del reconeixement als actors, als autors, Els directors, Els regidors, als apuntadors, als il·luminadors, els tramorres, als confeccionadors i mantenidors de vestuari. I els que de vegades ens han deixat el mobiliari de casa seva. estem molt contents d'haver mantingut durant tots aquests anys l'afició, la perseverança, l'amistat, la il·lusió. Va néixer a Mirasol Teatre per la festa major. I cada any hem fet funció per començar la festa. I aquest any, com no podia ser d'una altra manera, la festa també està afectada per les retallades, perquè ja sabeu que la crisi s'ha acabat, això ho diuen a la tele, no? Però això és el que ens ha quedat. Però el que no ens podran retallar mai és la imaginació per fer la festa ben grossa. i les ganes de passar-ho bé. i gaudir de la bona companyia. De compartir amb els amics i els veïns. De tenir el ple de conèixer aquells que recentment han vingut a viure al barri. Així doncs, que ningú es quedi a casa, I això de que algú se li pega el cul al coixí? Que us fa batre! No valen excuses! Tothom a gaudir de la festa major! Passa ben vista, I qui no estigui l'hem de veure de venir 2 vegades. I anirà a la Soraya, també. Quina Soraya? La que no calla. Però deixeu-vos de soralles, no amargueu la festa. Avui és dia d'alegria i de xerinoa. I ara, aquesta nit, tothom al teatre i després disbauxa a Mirasol. Gran activitats per tots els gustos i edats. Dels més grans als més petits podreu disfrutar tot el cap de setmana. I també tindrem la segona mostra de gastronomia i serveis de Mirasol Centre. Visca la festa i l'alegria! Això! I poseu-vos ben guapos, que demà hi ha el ball i tots amb la carmanyola a punt. I sobretot, en el ball, arrambeu força! A veure si fem créixer la natalitat del barri! Que és festa major! I ja se sap, es veu una mica més el grup. Qui sap, potser teniu sort. Això, vinga! Ui, si vaig a Ferrara! Jo també vinc! Jo també! Doncs jo, mireu, per si de cas us ben asseguro que vinc ben dutxadet, ben perfumadet i amb els calçotets ben nets. Tampoc calia que t'esperessis a la festa major. Home, ara fins d'aquí un any que no es torni a dutxar. No patiu, que per Setmana Santa sempre em faig una remulladeta a Sant Feliu de Guíxols. La sal, què? La Sal? Quina Sal? No dius que banyes al mar a Sant Feliu de Guíxols? No patiu, que de mica en mica la vaig traient. Dels raconets, per la Maria! Això és massa! I davant de les autoritats, perdoneu, no li feu cas. No feu cas, tornem a la festa major. Ja veieu que en el programa hi ha activitats per passar-ho molt bé. Aquesta nit a les 10, la gent de Mirasol Teatre us oferim la representació de la comèdia de Joan Oliver, Allò que tal vegada s'esdevingué. Moltes gràcies. Volem agrair el recolzament de les associacions de veïns, de l'Ajuntament de Sant Cugat, del Casal de Mirasol i sobretot, i molt especialment, els nostres amics, els nostres veïns que amb la seva fidelitat ens animen a continuar. Moltes gràcies.
Gràcies.